més en nom de la Diputació que acabe d'alguna manera pues, baix el seu paraigües acollint a ixe Valldoxó negre, a ixe Borriana negre, al Castelló negre, a l'Almassora negre i al Benicàssim negre, pues ressaltar algo que ja s'ha dit així, no? Que l'aposta per este festival de gènere negre i policiac i per este festival de Castelló negre acabe sent una aposta també per el turisme, per donar a conèixer les nostres terres, per a donar a conèixer la nostra gastronomia, la nostra cultura, els nostres llocs emblemàtics i paradisiacs, com comentava des Elena, i esperem que aquest poder de convocatòria que té el Castelló Negre servisca també per a donar a conèixer més i millor la província i donar aquest potencial turístic que, sense cap dubte, tenim.